O el Baron Dandy, per exemple, que és motiu d'aquesta exposició que està fent al Museu de Badalona, motiu dels 100 anys justament del naixement d'aquesta marca, que es feia aquí a la nostra ciutat. Ara no ens movem de Badalona, però vaja, entre Badalona i Tiana va la cosa, perquè aquest dissabte el Teatre Margarida de Xirgu acull a l'escenari Perfectes Desconeguts, una adaptació teatral d'una pel·lícula que molts recordareu d'Àlex de la Iglesia i que la du a terme la Societat Recreativa als Nou Pins de Tiana, que segur que heu vist en alguna ocasió o a Badalona o a Tiana fent sobretot musicals darrerament. Ara s'han passat a obra de text i crec que se'ls dona igual de bé. Ens acompanya el Xavier Alarcón i també ens acompanya l'Isidre Mestres, un de Badalona, l'altre de Tiana, i els veu que el vestit corporatiu, per dir-ho així, d'aquesta societat és el blau. Sí. Perquè hem vingut els dos, us heu trucat abans... No, al revés. I heu dit texans i camisa blava, no? Sí, sí. I jo m'he perdut. Ens falta aquí de brodat, no? Nou Pins, però... No sabia si jo havia de participar, però a mi no m'heu avisat. No té res a veure. No. Justament al revés. Sí. Sí. D'acord. Expliqueu una mica en quin moment se us ocorre que aquesta pel·lícula, que és molt coneguda, d'Àlex de la Iglesia, la voleu adaptar, en català entenc, al teatre. Perquè ha hagut de fer una feina d'adaptar-la, clar. Sí. Bé, això, com cada obra que fem, és un procés del director, no? El director, en aquest cas, que és el Benjamí Gómez, que també ja és conegut a Badalona. Quan li toca dirigir amb un de nosaltres, doncs decidim fer aquesta obra, no? I ell sempre va buscant coses i va veure la pel·lícula i va dir, ostres, aquesta pel·lícula l'hem d'intentar passar en una sala de teatre. I va fer tota la feina de traducció, juntament amb l'Esther Sancho, i d'adaptar-la a un escenari, perquè, si vosaltres recordeu, hi ha les primeres escenes és a les cases de les parelles, després també apareix un balcó, però després sí que principalment acabem a la taula on passa tot. De fet, és molt teatral, la pel·lícula, perquè passa tot en un escenari. Totalment. El que menjador amb aquesta taula. Totalment. Expliquem l'argument per si algú no ha vist la pel·lícula, perquè l'argument té tela, és un joc al que jo no jugaria. No, és bastant complicat. No, no, la veritat és que és tan senzill com uns amics de tota la vida que s'ajunten un dissabte a sopar a casa d'una de les parelles i van sorgint, a partir d'unes certes confiances que es tenen, van sorgint la possibilitat de fer un joc. La juguesca és molt fàcil, és tant com deixar els mòbils a l'abast de tothom i a partir d'aquell moment rebre les trucades que tothom senti, que tothom comparteixi, sense límits. El que li toqui, li toca. Trucades i missatges. I missatges, correcte. Si ara nosaltres poséssim els telèfons aquí, que no ho farem. No. No seria aconsellable. No, es podria enfonsar la meva carrera. Posa aquí els telèfons i doncs quan sona l'agafes i el llegeixen amb veu. Has de llegir amb veu i si et truquen posar l'altaveu i si és un missatge l'has de llegir i contestar la trucada i vingui qui vingui. De fet, clar, evidentment, el que va pensar amb la pel·lícula ja va fer expressament que les primeres trucades sembla que no passa res, que tot és molt bonic i que ningú té cap secret, com diuen a la pel·lícula. No, clar, però surt tot, perquè no m'ha agarrat. No, a més hi ha un moment que allò fa pim, pam, pum, i aquí és on te surt tot. Però ja et dic, està molt ben pensada per això, perquè al principi dius, bueno, és normal, no? L'ha trucat la filla, l'ha trucat l'amic, però clar, després vas lligant coses i realment sempre hi ha alguna coseta a amagar que va sortint cap al final. Hi ha hagut més dificultats del previst per fer aquesta obra per la Covid, per exemple, no? Perquè clar, això va començar fa temps. De fet, la vam començar a assajar, si mal no recordo, el 2019, final de 2019, el març vam haver de tallar. Sí, de fet, estàvem fent una altra obra, un aire de família, i l'obra ja teníem els decorats a la sala per fer-la, i després anàvem a començar a assajar nosaltres, i aquella ja no es va fer, i la nostra va quedar totalment parada. L'altra es va fer al cap d'un any, que va ser... al cap de dos anys, perdó, i després que nosaltres hem anat dos anys tard, clar. L'heu representat a Tiana, oi? Que és d'on sou, la majoria, no? Quatre cops. Quatre cops? Sí, hem fet quatre funcions. Divendres nit, dissabte tarda, dissabte nit i diumenge tarda. Això queda molt xulo, però jo sempre ho explico, que és un tema econòmic, també. De dir, bueno, les obres s'han d'autosubvencionar, d'acord? Ningú es faric fent teatre, diguem-ne. El què, perdó? Que ningú es faric fent teatre. No, i menys si ets amateur. Però, com diem, quan un té una idea, perquè, clar, això és Perfectes Desconeguts, però nosaltres hem fet Els Miserables, hem fet Mamma Mia, hem fet Maricel, hem fet Full Monty. Clar, cada una té un pressupost. Estem parlant des de 10.000 euros a 40.000 euros. Doncs tu aleshores agafes i dius 40.000 euros dividit per tantes entrades ha d'haver-hi tanta gent. Doncs s'ha de fer 10 cops. I aleshores hem d'omplir
aquestes 10 funcions. Evidentment, també comptes amb que cada obra té un atractiu. I aquesta tenia un atractiu de 4 funcions i les hem omplert totes. Mm. Tenim algunes imatges, no sé si les tenim, de com és aquesta representació a Tiana, per exemple. Això és part del que veureu al Teatre Margarida Xirgo. Sí. A Badalona també heu actuat. A Badalona? En una ocasió, no? Sí. Aquí sí. Hem actuat al Zorrilla 2 vegades. També amb el mateix sistema. Hem demanat per actuar, aleshores lloguem el que és la sala, i vam fer Mamma Mia i després vam fer Full Monty. Vull dir, perquè hi ha gent professional que es dedica al teatre i no omple un teatre. Vull dir, vosaltres, sent amateurs, ompliu 4 funcions, m'heu dit, a Tiana, sí. I el Circo segurament també l'omplireu. Estamos en ello. Ara, aquesta tarda, perquè la nostra intenció era fer unes 200 persones, perquè, clar, ja venim... Pensa que molta part del grup és de Badalona, amb la qual cosa, quan omplim les 4 funcions, ja ve molta gent de Badalona. Tot i així, aquesta tarda estàvem ja rondant les 150-160, i que la nostra intenció, perquè també estratègicament a Tiana nosaltres vam posar la taula a lo que és la platea i les escenes de les cases passen a dalt. Aquí ho hem de fer tot a dalt de l'escenari, primera perquè és més gran i segona perquè a Tiana vam haver de posar grades, que això també ho vam llogar nosaltres, perquè la gent veiés realment la taula, perquè el que no volia el Benji, sobretot, era que a dalt de l'escenari muntéssim la taula del Sant Sopar. El Sant Sopar. Vale, que tinguessis els 7 personatges allà així. Llavors, la taula també l'hem de muntar dalt, però com que el Margarida Xirgo ja fa així, hem comptat que si omplim aquestes 200 persones, econòmicament pagarem les despeses i, a més, la gent ho veurà bé. Ho veurà bé, perquè si tenim la sort de que encara s'ompli més, ja començarem a tenir dificultats de visió. Perquè, com has dit tu al principi, és adaptar la pel·lícula en el teatre. I aquesta ha sigut la principal dificultat. He de dir que sou bastant valents en general, no? En aquesta companyia. Home. Perquè, clar, Mamma Mia, La Bella i la Bèstia, Els Miserables... Aquesta deu ser de les més tranquil·les. Pensa que... Aparentment, no. Perquè, clar, té la seva dificultat. No, Pins ve de l'any 86. O sigui, l'any 2026 farem 40 anyets. Sí que és cert que de tota aquella creació, de moment, l'únic que ha quedat sóc jo, no? Que vaig entrar com un actor amb 19 anys i he acabat de president vitalici, no? Tota la vida, en el moment aquell, es feia molta obra, i el Xavi també a la Moral i a tots aquests llocs, es feien fins i tot 4 obres en un any, perquè tothom tenia més temps, tot anava més rodat. Després va haver-hi un canvi, sobretot i molt important, quan va entrar el Benji al grup, que és el boig, que dius tu. El Benjamí Gómez. Sí, que és el que... Perquè, clar, jo també fem obres, doncs hem fet el mètode Gronholm, hem fet coses així, però a mi m'agrada, per exemple, molt més treballar amb actors, diguem-ne allò de petit, més petit format, i al Benji li encanten les... Nosaltres li diem els pollastres, però és que tots estem així quan ens ve amb el següent pollastre. En tot cas, Xavi, que tu ets de Badalona, oi? Sí. És una enveja, i a Badalona hi ha gent que fa teatre, el Círcul, per exemple, però d'aquesta tradició teatral que hi havia a Badalona n'ha quedat molt poc, i veig que Tiana es manté... Molta força, no? El nucli és diferent a Badalona. Sí que és cert que Sant Josep, Círcul, La Moral... Círcul, però La Moral no sé si fa massa. Van fent alguna coseta. Sant Pep ha desaparegut. Del tot. Sí que és veritat que els que queden són com... Clar, la tradició teatral no es perd d'un dia per l'altre. Però la quantitat de gent que hi havia practicant ha desaparegut moltíssim. I a Tiana està passant un fenomen invers, que és que a part d'un grup mixte, Badalona, Tiana, fins i tot Montgat, molt important, el que sí que hi ha és una escola darrere, que van venint nens de 15, 16, 17, alguns fills d'actors, actrius actuals, uns altres sense cap relació, però que també s'hi incorporen. En aquest cas, l'Enric Morreal està fent una feina molt bona com a professor de teatre, està fent uns tallers maquíssims, i incorporant una altra vegada gent, que és el que... Personalment, crec que aquí a Badalona ens hem equivocat. Hem anat deixant, per tradició, pel que fos, que això no n'és, més enllà del Círcul, com dèiem, i hem perdut molta, molta capacitat de cultural en general, però sobretot de teatre. Doncs Xavi, Isidre, us veurem juntament amb la resta de la companyia aquest dissabte a les 7 de la tarda al Teatre Margarida Xirgo, amb aquest Perfectes Desconeguts, que per cert és divertidíssima. Vull dir que... Sí, i et diré més. És una obra molt coneguda, és una pel·lícula molt coneguda, perquè tothom que et pregunta... I quina és? És la dels mòbils. Ah, vale.
que sapigueu que dels canvis que se li ha fet a l'obra, a part d'adaptar-la al teatre, jo penso que els actors i actrius li han donat un caire encara molt més humorístic, que és el que et permet treballar directament en una sala, no? Perquè és un contacte amb el públic molt, molt gran. Aleshores, a Tiana, almenys, les crítiques han sigut aquestes. Jo no vaig riure tant, saps, veient la pel·lícula, perquè, de fet, la pel·lícula és bastant cabroneta. Ah, no, és un drama comedialitzat, no? Sí, comèdia, comença amb un llibre i acaba amb una... Comèdia fosca, em sembla que es diu comèdia oscura o alguna cosa així. I ho dic per això, perquè la gent s'animi, perquè realment serà... És una horeta i mitja, una horeta 40, depèn de com se'ns allargui a nosaltres. Superdivertida, de veritat. Doncs moltes gràcies per venir fins aquí. El proper dia que haguem de venir amb camisa blava, sobretot. Això avisa. Sí, aviseu-me. Fem una petita pausa i nosaltres tornem de seguida parlant de cuina de l'autòfona i també amb el David González. Fins ara.